851 serveis a la Garrotxa. És el nombre d'intervencions de diferents tipologies i nivells d'urgència que els bombers de la Generalitat, que treballen des del Parc de Bombers de la capital garrotxina, van fer durant l'any passat. Olot és el municipi amb més intervencions del cos, però sorprenen les dades d'emergències per incendis urbans. Benvinguts a les notícies. El nombre de focs, ja sigui en edificis o bé per crema de contenidors, supera els 170, gairebé un centenar dels quals es van produir a Olot. A Sant Joan les Fonts n'hi va haver 18, una xifra força destacable respecte a la resta de municipis garrotxins. Avui analitzarem aquestes dades amb el cap del Parc de Bombers d'Olot. Com també escoltarem una altra veu que suma el debat sobre el futur de la Fageda com a espai turístic. El director del Patronat de Turisme Costa Brava Girona, Ramon Ramos, no descarta haver de pagar per visitar la Fageda d'en Jordà. La frase s'emmarca al constatar la saturació que viu l'espai davant l'augment de turistes de la demarcació de Girona, que l'any passat va rebre més de 5 milions i mig de visitants. I 350 nens i nenes de 5è de primària de les escoles olotines participen a la tercera edició del Consell dels Infants de la ciutat. El projecte ha d'acabar consensuant 15 propostes que es presentaran en un ple extraordinari al mes d'abril. L'any passat es van fer realitat el 66% de les idees que van aportar els alumnes segons el consistori. I la Run for Cancer tanca les inscripcions online per participar en aquesta cursa solidària que lluita contra el càncer. De moment, hi ha més de 400 inscrits que prendran la sortida de l'esdeveniment esportiu aquest diumenge al matí i l'organització espera poder comptar amb els 900 participants que van involucrar-s'hi l'any passat. El 2017 els bombers van fer 851 serveis a la Garrotxa. Olot és, amb diferència, el municipi on més intervencions va haver de fer el cos de bombers, seguit de Sant Joan les Fonts i la Vall d'en Bas. El d'avui ha estat un matí força tranquil al Parc de Bombers d'Olot. Des de l'any passat es van fer més de 800 sortides per atendre situacions d'emergència en els diferents municipis de la comarca. Com és lògic, per volum de població, Olot concentra més de la meitat de les atencions realitzades pel cos a la Garrotxa el 2017, 469. Les segueixen Sant Joan les Fonts i la Vall d'en Bas, amb 49 serveis. Els serveis que inclouen aquí a la Garrotxa són uns 810 sortides urgents, que són focs urbans, salvaments i obertura de pisos, i a més també s'inclouen el salvament o ajudar el SEM, els serveis sanitaris, a baixar persones en dificultat. Una de les dades que més crida l'atenció de la memòria de serveis de bombers en el darrer any són els 171 incendis urbans que s'han produït a la comarca, la majoria dels quals són focs en edificis o contenidors cremats. A Olot n'hi ha hagut gairebé un centenar, seguit de Sant Joan les Fonts amb 18. Pot ser per l'incivisme d'algunes persones que es decanten més cap a segon quin pobles. Suposem, perquè són, no és un de sol, sinó que són varis. Llavors, pot ser de gent, o no diguem jovent, que poden anar provocant focs. Tot i la sequera, els incendis de vegetació que hi ha hagut a la Garrotxa, gairebé 40, han estat petits focs sense conseqüències importants. Pel que fa als salvaments, n'hi va haver 148. 77 van fer-se a Olot, mentre que a Montagut i Oix i la Vall d'en Bas n'hi va haver 11. Aquestes xifres inclouen la recerca de persones perdudes, els rescats de muntanya i també els urbans, que són majoritaris. Salvaments urbans s'entén persones que estan soles a casa, que no es troben bé, llavors activen les alarmes dels serveis sanitaris i com que no poden, a la que s'ha activat l'alarma, ens avisen a nosaltres per poder accedir i comprovar si es troben bé aquestes persones o no. A més, des del Parc d'Olot es porten a terme moltes altres tasques menys urgents que són responsabilitat dels bombers, com ara la revisió d'hidrants, les boques d'incendi que hi ha als pobles, o el control de punts inundables i carreteres en cas de mal temps. També es realitzen tasques de mobilitat, assistència tècnica i prevenció.
Precisament els bombers i els serveis d'emergències podrien haver d'estar pendents durant el dia d'avui perquè aquestes imatges es podrien repetir. Després de 4 dies amb certa calma a nivell meteorològic, aquesta tarda un front portarà precipitacions i provocarà una baixada bastant notable de les temperatures. Això podria portar nevades en cotes força baixes. El Servei Meteorològic de Catalunya ha emès un avís per risc de neu a partir del migdia i apunta la possibilitat que s'acumulin 5 centímetres per sobre dels 700 metres, especialment en comarques com el Ripollès i la Garrotxa. Tot just ara fa una mica més d'un any, el 25 de gener de 2017, la Garrotxa patia una nevada que, curiosament, també va ser a partir de la tarda i va afectar principalment els pobles de la Vall d'en Bas, la Vall de Bianya i Ridaura. I en una altra qüestió, una nova veu s'ha sumat al debat sobre el pagament per visitar la Fageda d'en Jordà. Si fa uns dies ho apuntava el periodista i membre de Salvem els Volcans, Santiago Vilanova, ara ho ha fet el director del Patronat de Turisme Costa Brava Girona. En una entrevista a Olot Televisió, Ramon Ramos ha dit que aquest és un tema que caldrà posar sobre la taula en algun moment. El turisme a les comarques de Girona viu un moment dolç. L'any passat van rebre més de 5 milions i mig de visitants, el que representa un 6,5% més que el 2016. A la Garrotxa, el número de visitants també va a l'alça. Ara bé, de moment el turisme no està totalment descentralitzat i això provoca una saturació en zones fràgils com la Fageda. Des del Patronat de Turisme Costa Brava Girona consideren que, per una banda, cal crear infraestructura per posar ordre. Però a més hem de fer aquesta promoció que et deia abans de tot l'any per intentar que aquests visitants que moltes vegades es concentren en determinades èpoques de l'any, els anem esponjant perquè no hi hagi aquests problemes. No? Però principalment són temes d'infraestructura, de creació d'aparcaments, de creació d'espais, per tal de que no pateixi la Fageda com en aquests moments està patint. No? Preguntat per si considera necessari aplicar un sistema de pagament per poder visitar la Fageda, el director del patronat ha deixat la porta oberta com una opció totalment viable. No ho descarto el fet de que algú cregui, sobretot a la gent del parc de la zona volcànica, que aquest és un tema que s'ha de posar sobre la taula en algun moment, no? Si més no, perquè aquests costos de manteniment que venen després també es puguin pagar en base als usuaris, no? I no en aquest només parc. Si vas al parc dels Aiguamolls de l'Empordà, tu per entrar hi has de pagar. Doncs, per què no, en aquest cas, a la Fageda, no? Ramon Ramos ha avançat a Olot Televisió que properament es farà una reunió amb Turisme Garrotxa amb l'objectiu que els socis, públics i privats, d'aquest organisme comarcal també en siguin del Consell Executiu del Patronat. El seu model d'èxit ha tingut un recorregut molt important i ara hem de mullar tots plegats perquè moltes coses que podia fer Turisme Garrotxa en aquests moments ja els està fent el Patronat i ho estan fent conjuntament amb nosaltres, com te deia abans, i internament desconec el funcionament en aquests moments, però sí que estem molt interessats en sentar-nos amb ells i que aquest model d'èxit que està a la Garrotxa intentar ajudar-los de la forma que puguem des del patronat. No? Ramon Ramos és del parer que el turisme de les comarques de Girona i de retruc el de la Garrotxa ha d'estar orientat a turisme de qualitat i no massificat. I la petita i mitjana empresa necessita incorporar de manera immediata persones formades en sectors com el tecnològic. Els empresaris es troben amb problemes afegits, com per exemple la mateixa normativa de la formació en pràctiques. El president de Pimec a Girona ho ha explicat en una entrevista a Olot Televisió. La petita i mitjana empresa representa el 90% de l'activitat empresarial del país i més del 70% del producte interior brut. Unes xifres que expliquen l'economia real de Catalunya. Les perspectives econòmiques per aquest any de la patronal són bones, però es queixa de mancances històriques que no es resolen i que van directament lligades amb l'administració. Si no aclarim el problema de què es tracta, no veiem quins són els inconvenients i el que té la clau de resoldre'ls, que és el polític que ho transcriu amb normes, no fa la seva feina correctament, és a dir, no està guiat per aquests principis de productivitat, eficiència, competitivitat, etc., que és el marc de les empreses, i comença a posar pals a les rodes, els resultats que tenim ara, que són bons, serien boníssims si tot això s'encarés. Pere Cornellà ha precisat una altra mancança important al sector productiu, el de la mà d'obra qualificada. Aquells on ha començat a irrompre o estendre's les noves tecnologies, ens trobem que els cicles formatius treballen en programes formatius antics o obsolets. Llavors l'empresa ha de fer una feina extraordinària per formar aquelles persones.
És a dir, aquestes persones no són ràpidament productives. I models diguem, intel·ligents que hi havia en el passat, que era el de l'aprenent, doncs això no hi és, no existeix. Cornellà diu que la formació dual topa amb una sèrie de barreres tècniques i normatives que la fa inviable per la petita i mitjana empresa. Afegeix que algunes activitats l'alumne no pot formar-se perquè no té l'edat requerida. El president de Pimec a Girona ha posat la Garrotxa com a exemple de bones pràctiques. Una de les qüestions més importants, i que em consta que a la comarca de la Garrotxa això està molt ben lligat, perquè hi ha poques comarques com la Garrotxa on hi hagi una correlació tan bona entre la formació professional i les empreses que finalment acabaran empleant aquestes persones, doncs és amb el que s'ha de treballar, no? Durant l'entrevista, Pere Cornellà també s'ha referit al sistema de pensions d'Espanya. Considera que el problema de l'esgotament de recursos públics actual s'ha d'abordar des de diferents punts de vista i un d'ells, diu, és invertir els diners públics en aquelles qüestions que són realment necessàries. ...350 nens i nenes de 5è de primària de les escoles olotines participen en la tercera edició del Consell dels Infants. El projecte ja ha començat a les aules i els 30 representants ja s'han reunit per començar a consensuar les 15 propostes que presentaran en un ple extraordinari al mes d'abril. El lleure serà el tema central de les propostes que els nens i nenes participants al Consell dels Infants aquest 2018 traslladaran el 19 d'abril al ple extraordinari que celebrarà l'Ajuntament d'Olot. Idees sobre esports, festes populars, parcs o educació no lleure que ja han començat a treballar a cadascuna de les classes de 5è dels centres educatius que participen d'aquest òrgan. Es treballa a la classe a partir d'unes sessions d'aula amb unes dinamitzadores que hi van i comencen amb una pluja d'idees per acabar amb un document de consens i per acabar finalment redactant la proposta consensuada entre tots que es porten al ple. I després hi ha les trobades de representants on són aquests espais on els diferents representants de cada grup classe es troben i per tant hi ha aquesta connexió entre totes les escoles de la ciutat que hi participen. La iniciativa és també una manera d'apropar el funcionament de l'Ajuntament als més petits i implicar-los en el debat sobre com millorar la ciutat. Crec que també és important des del punt de vista de que els nens, en general, coneguin com és el funcionament d'un ple, coneguin com van les coses en un ple, coneguin que l'Ajuntament d'Olot es pren, bueno, a tots els ajuntaments de Catalunya hi ha un acte cada mes que es diu el ple de l'Ajuntament, on tots els regidors assentats al costat de, assentats a l'entorn de la ferradura, per dir-ho així, doncs, que representa la sala de plens, doncs debatim qualsevol mena de tema que pugui tenir interès per la ciutat. A la trobada d'aquest dimecres, l'alcalde d'Olot i el regidor d'Educació, Pep Berga, també han fet un encàrrec als representants del Consell, pensar en missatges positius que contribueixin a millorar la convivència dels parcs de la ciutat. Avui els demanarem missatges que ens sembla que haurien d'acompanyar els parcs urbans, els parcs a l'espai públic, i això és important perquè vivim en una ciutat educadora i també ens sembla que els missatges que com a ciutat hem de donar, doncs han de, per posar-ho en un exemple, no han de ser tant del prohibit jugar a pilota, sinó que ha de ser jugueu a pilota, doncs amb respecte amb aquestes persones grans, doncs que també utilitzen aquest parc, doncs per passejar-hi, o aquelles altres persones que estan fent una altra activitat. Segons el consistori, un 66% de les propostes que generen els infants s'han pogut portar a terme, és a dir, dues de cada tres. Ara ha arribat el moment de fer una pausa i a la tornada obrirem la plana esportiva. Anirem al pavelló d'Olot, allà on s'ha de fer fort el sènior femení del club Vòlei Olot, que aquest cap de setmana arrenca la fase d'ascens davant el Vilassar. Ho analitzem amb el seu entrenador d'aquí uns minuts. Fins ara. Tornem amb l'actualitat esportiva. El club Vòlei Olot afronta el moment més important de la temporada. Les noies d'Àngel Palacios van aconseguir ben d'hora l'objectiu de la salvació i tot el que ve ara és un petit regal. L'entrenador de les olotines confia, però, en anar més enllà. El somni de l'ascens del club Vòlei Olot arrenca aquest cap de setmana. Les garrotxines que superen amb escreix l'objectiu de principi de temporada, que era mantenir la categoria,
Intentaran ara donar un pas més i, tot i la dificultat, arribar a Setmana Santa amb opcions de classificar-se pel Campionat de Catalunya. El primer partit serà a Vilassar, on les noies poden començar a somiar. Sí, és un desplaçament que no serà gaire fàcil, a Vilassar, però l'equip jo lo veig con moltes ganes i els últims anys sempre havíem petit una mica, l'haver-nos classificat tan aviat, pues estan con molta moral i sortiran con moltes ganes. Un partit davant un rival del que es tenen poques referències, però davant el qual es confien en portar-se la victòria. No tenim gaire referències, jo les conec una mica perquè són jugadores que temporades anteriores no s'havien enfrontat en unes altres categories, però ara mateix no sé com estan, però bueno, jo si l'Olot juga com estem jugant últimament, no ens han de preocupar els altres equips. Les expectatives ara són màximes amb les noies del Club Vòlei Olot. Bueno, les expectatives en principi era consolidar la categoria, que això ja l'hem fet ara en la primera fase. A partir d'ara el nostre objectiu seria d'aquí a Setmana Santa guanyar el màxim partit possible i d'aquí classificar-nos per al Campionat de Catalunya. El nou objectiu és classificar-se pel Campionat de Catalunya, on participaran els equips que siguin els quatre primers quan arribi Setmana Santa. Els rivals a batre són el Molins i el Sant Boi, però l'Olot està preparat. I Olot viurà diumenge la quarta edició de la Run for Cancer, una cursa solidària amb l'objectiu de recaptar fons pels afectats per la malaltia. L'any passat, la ciutat va destacar entre les 8 curses que es celebren simultàniament a la demarcació de Girona, aconseguint més de 5.000 euros per lluitar contra el càncer. Es preveu que el recinte firal d'Olot es torni a omplir diumenge per viure la sortida de la quarta edició de la Run for Cancer, una prova esportiva no competitiva de 5 i 10 quilòmetres per la ciutat, que cada any bat els seus registres. A partir de les 10 del matí arrencarà un esdeveniment que cada any es vol perdre menys gent, per la seva vessant solidària destinada a una bona causa. Recaptar fons per la Fundació Oncolliga, que és una fundació que es dedica a treballar pels malalts de càncer i les seves famílies, i per tant és una manera doncs, de finançar aquesta entitat. Si bé serà difícil repetir les xifres de l'any passat, on van participar gairebé 900 persones a la Run for Cancer Olotina, l'organització espera l'empenta final de la societat garrotxina per tornar a aconseguir que l'esdeveniment sigui un èxit i tornar a ser una de les poblacions amb una participació més destacada. Sí, històricament ha tingut molt d'èxit. El primer any van començar, em sembla, amb uns 200 participants i l'any passat vam arribar pràcticament als 900. Aquest any veurem a veure si el temps acompanya, perquè avui sembla que no ens acompanyarà gaire, però la veritat és que ja estem al voltant dels 400 o més inscrits. La Run for Cancer és una iniciativa de la Fundació Oncolliga Girona i es celebra de forma simultània a 8 poblacions de les comarques gironines. Salt, Porqueres, Planoles, Figueres, Palafrugell i Riudellots de la Selva i Tossa de Mar sumen amb la d'Olot una iniciativa que combina esport i solidaritat amb una malaltia que toca a tota la societat. En l'àmbit cultural, la construcció de la segona biblioteca d'Olot segueix complint etapes. Aquesta setmana s'ha reunit per primer cop la comissió que ha d'estudiar la ubicació de l'equipament. Es redactarà una proposta sorgida d'aquest debat i s'haurà d'aprovar al ple municipal la propera tardor. El mapa de lectura pública de Catalunya estableix que a una ciutat com Olot li calen més metres quadrats de biblioteca. Per això fa mesos que es parla de la construcció d'un segon equipament d'aquestes característiques a la ciutat. I aquesta setmana s'han iniciat les reunions per definir el projecte destinat al foment de la lectura pública a Olot. Es tracta d'una comissió formada per més d'una desena de persones vinculades al món de la cultura, així mateix com representants polítics i tècnics especialitzats. Seran els encarregats de redactar un document que definirà com ha de ser una biblioteca del segle XXI, posant de manifest els espais, els serveis i les activitats que tindrà l'equipament. Tindrem un document com a ciutat doncs, preparat, però el dia que la Generalitat torni a tenir la capacitat d'ajudar econòmicament en els ajuntaments per fer equipaments, i aquest és necessari, és important i queda recollit en el mapa de lectura i en el pla d'equipaments culturals, doncs que nosaltres com a ciutat doncs, tinguem els deures fets, és a dir, que sapiguem què necessitem, què volem, quants metres quadrats hauria d'ocupar aquesta biblioteca, quins serveis s'hi haurien de donar i el que és molt important, arribar a tenir un emplaçament en què ens poséssim d'acord tots plegats on podria estar doncs, aquest equipament. La proposta d'emplaçament de la segona biblioteca d'Olot es podria conèixer cap al mes de juny, quan s'han de presentar les conclusions d'aquest grup. El projecte es portarà al ple municipal durant la propera tardor.
Aquest migdia s'ha fet pública la directora del llargmetratge Estiu 1993, Carla Simón, rebrà un dels Premis Ciutat de Barcelona que atorga cada any el Consistori barceloní. El jurat ha escollit per unanimitat a Simón per la seva excel·lència tècnica i artística, en particular pel treball amb les actrius. Ha valorat també la manera com la directora ha fet un retrat íntim d'una dècada marcada per la sida. D'aquesta manera, Simón i el seu film segueixen acumulant reconeixements després de l'èxit als Premis Gaudí d'aquest diumenge. Els altres guardonats són el jove autor Max Besora, la filòsofa Marina Garcés, l'empresa Arquitectes, l'historiador Alessandro Raboto, el poeta Juan Luis Ramos i la traductora Dolors Udina. El setmanari a la comarca, d'altra banda, ja és als quioscos garrotxins amb una portada ben sonora. Aquest dissabte celebra la quarta edició del Dia del Joglar del grup d'Argelaguer, Hora de Joglar. La revista ens explica en què constarà la jornada solidària d'enguany, amb diferents concerts i tallers, i repassa l'actualitat d'un dels conjunts musicals de més èxit del país. Però la publicació ens porta també altres temes i ens mostra el rei i la reina del Carnaval d'Olot 2018, membres de la Carnavalesca, després de la presentació que es va fer el passat cap de setmana al Casal Marià per part del Centre d'Iniciatives Turístiques. A l'apartat d'esports destaquen la victòria al Territorial de Girona i les noves coreografies del Club Patinatge Artístic Olot per aquesta temporada. Aquest i molts altres temes els trobaran detallats a aquest número del setmanari a la comarca d'Olot, ja disponible als seus punts de venda habituals. Pel que fa a la situació meteorològica, i com ja els hem avançat, es presenta marcada per un sobtat canvi de temps. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, aquest dijous podria caure neu per sobre dels 500 metres. Divendres el temps es preveu estable, amb núvols que aniran a menys i temperatures mínimes baixes combinades amb màximes curtes. Dissabte tot fa pensar que gaudirem d'un temps tranquil. El nostre home del temps, Lluís Mipérez, ens amplia de seguida aquest pronòstic, però abans actualitzem el nostre sumari. El 2017 els bombers van fer més de 850 sortides a la Garrotxa. Olot és el municipi amb més intervencions del cos, però sorprenen les dades d'emergències per incendis urbans registrades a Sant Joan les Fonts, amb 18. El director del Patronat de Turisme Costa Brava Girona, Ramon Ramos, no descarta haver de pagar per visitar la Fageda d'en Jordà. No descarto el fet de que algú cregui, sobretot a la gent del parc de la zona volcànica, de que aquest és un tema que s'ha de posar sobre la taula en algun moment. La frase s'emmarca al constatar la saturació que viu l'espai davant l'augment de turistes a la demarcació de Girona, que l'any passat va rebre més de 5 milions i mig de visitants. Els 350 nens i nenes de 5è de primària de les escoles olotines participen en la tercera edició del Consell dels Infants de la Ciutat. El projecte ha d'acabar consensuant 15 propostes que es presentaran en un ple extraordinari. L'any passat es va fer realitat el 66% de les idees que els alumnes van aportar al consistori, segons el mateix Ajuntament. La Run for Cancer tanca les inscripcions online per a participar en aquesta cursa solidària que lluita contra el càncer. De moment hi ha més de 400 inscrits que prendran la sortida diumenge de l'esdeveniment esportiu. L'organització espera poder comptar amb els 900 participants que van involucrar-se amb la cursa l'any passat. Al Facebook i al Twitter d'Olot Televisió hi trobaran totes les notícies d'última hora que afecten la Garrotxa, així com el web olot.tv. Gràcies per seguir-nos i fins a la propera edició. Què tal? Molt bon dijous. El temps ha canviat com un mitjó. Els núvols són abundants, les temperatures han baixat i també els ruixats s'escampen per moltes zones. Atenció, perquè les immediates hores arribaran a nevar fins a cotes de 500-600 metres. Un temps també de boires de les últimes jornades, com aquesta bonica imatge, fantasmagòrica, això sí, de la Devesa de Girona, imatge d'en Jonathan Carvajal, núvols baixos que hi havia sobretot el dimecres. Per tant, tendència a la davallada de temperatures, tot i que el divendres, de mica en mica, els núvols s'aniran trencant, ja no tindrem precipitacions. Al matí encara sí que el cel estarà més aviat tapat, amb molta boira a les carenes, núvols força baixos, ambient ben humit després de la pluja i de la neu, que caurà a les immediates hores,
i també el divendres al matí despertarem ben fresquets. El divendres a la tarda, en canvi, les clarianes aniran a més, seran molt més nombroses a gran part de la comarca, el sol podrà lluir amb més força i les precipitacions acabaran abandonant-nos del tot. Un ambient igualment fred. Les temperatures al matí estaran al voltant dels 0 graus a gran part de la comarca, uns 0 graus de mínima, per exemple, a Olot, i això que tindrem força núvols a primeres hores del matí. Les temperatures de la tarda es mouran entre els 6 i els 9 graus, com a molt alta, en el cas de Besalú. Per tant, malgrat les clarianes del divendres a la tarda, l'ambient serà força fredot tot el dia i humit al matí. A la resta de comarques de Girona s'aniran a obrir moltes clarianes. Al matí encara tindrem alguns núvols, els més gruixuts, enganxats a la costa. I atenció amb el vent de tramuntana, especialment al nord del Cap de Begú. Demà, a partir del migdia, un vent del nord bastant intens i que farà baixar les temperatures. També atenció a l'avanç de previsió en vista el cap de setmana i el dilluns, en el cas de la Garrotxa. De moment, el dissabte, un temps més aviat tranquil, amb alguns núvols cap al nord, poca cosa. Un temps fred, en qualsevol cas al matí hi haurà moltes i fortes gelades, i el diumenge un altre cop el temps s'anirà regirant. Arribaran més núvols i ja sobretot a partir del migdia de la tarda cap al sud de la comarca hi haurà alguna pluja o sobretot alguna nevada, diumenge cota de 500 metres, ja diem, sobretot a les muntanyes que envolten el Puig de Cal. En vista el dilluns, encara no segur, sembla que els núvols seran ben abundants i les cotes de neu molt baixes. Ho haurem de seguir perquè a principis de la setmana vinent, a banda del fred, es podria barrejar amb força núvols. Un temps que és regirat, però en canvi els últims dies ha estat ben plàcid i això s'ha notat molt a la costa. Imatge d'en José García, un temps ben plàcid, en aquest cas amb un nivell del mar baix degut a les minves de gener. L'efecte de la pressió atmosfèrica sobre el mar fa que aquest nivell baixi i per tant es vegin totes les pedres que hi ha al costat de la platja, com és aquest cas de Calella de Palafrugell. I també una darrera imatge, en aquest cas no de la nostra comarca sinó de ben lluny, en el cas de Tenerife, el Sergi Campes, que hi està en aquesta zona, també ens fotografiava aquests núvols que han donat molta pluja i molta neu, també a les Illes Afortunades. Si algú ha estat aquesta setmana allà, també el temps ha estat ben regirat. Un temps mogut, el que tindrem també a la nostra comarca.